L'atur ha pujat per segon mes consecutiu al Pla de l'Estany. Al març, la llista de persones sense feina s'ha incrementat en 11 homes i dones, arribant a les 1.032 persones, el que suposa un repunt de poc més de l'1%. Gairebé la mateixa proporció ha crescut també el nombre de demandants d'ocupació, que després de molts mesos reculant, ha tancat el primer trimestre de l'any a l'alça, arribant a les 1.454 persones. En aquesta ocasió, l'augment de la desocupació s'ha focalitzat en el sector de la indústria, que tancava el febrer amb 142 aturats i ara, un mes després, en té 153. En canvi, els serveis, que són el sector majoritari al Pla de l'Estany, presenten números verds i han acabat el març amb 3 persones sense feina menys que el febrer. Quan a les franges d'edat els números vermells són majoritaris, especialment a la de 20 a 24 anys, que en els darrers 31 dies ha patit un increment de l'atur del 15,7%, passant de 51 a 59 joves desocupats. També ha experimentat una pujada important la franja de 60 a 64 anys. L'altra cara de la moneda és per les franges de 25 a 29 i de 40 a 44 anys, on l'atur es redueix un 14,7 i un 11,3% respectivament. A nivell municipal, el març ens ha portat una situació curiosa. Si habitualment són els municipis més grans els que marquen la tendència de la comarca, en aquesta ocasió no ha estat així. Banyoles i Porqueres milloren lleugerament les seves dades, en tots dos casos amb un aturat menys que el febrer. Són, de fet, els únics municipis amb números verds, juntament amb Serinyà. Entre la resta, Cornellà del Terri és qui absorbeix aquesta vegada bona part del repunt de la desocupació, ja que en només un mes ha guanyat 7 nous aturats, passant de 55 a 62. També Esponellà presenta un increment remarcable. Hi ha també 3 municipis que es mantenen estables i calquen registres respecte al febrer.